Bé, penso que hem fet uns bons primers 20 minuts, penso que hem fet un pas important davant a nivell defensiu, darrere a nivell defensiu. Hem estat molt sòlides, comunicatives, actives, tot el tema que havíem preparat per contrarrestar les seves virtuts, penso que hem estat molt bé. Penso que hauríem d'haver arribat a la mitja part per mèrits estant a més distància en el marcador. I bé, als 20 minuts finals penso que Barça ha pujat el nivell de contactes, els àrbits han permès aquest nivell de contactes, penso que nosaltres hem sortit perjudicats en aquest aspecte, entrant en bonus molt ràpid en el tercer i a l'últim quart. Crec recordar que ells els hi piten 2 faltes al tercer quart i 2 faltes a l'últim quart, però bé, tot i així no han deixat de treballar darrere. Penso que deixant 47 punts un equip com el Barça hem fet molt bona feina, el tema és que a nivell ofensiu no ens hem trobat, hem fallat molts tirs alliberats, on havíem jugat bé la pilota, havíem mogut bé la pilota, però la pilota no ha volgut entrar, i bé, a l'últim minut, amb el partit empatat, doncs ens ajustem amb un tir a Mana Cruz, que ens fiquen 3 punts a dalt, no anotem i al final elles anoten i s'enduen la victòria. Penso que a nivell defensiu, com deia, hem estat més sòlides, hem estat més dures en molts moments del partit. Sí que penso que hi ha hagut 2 o 3 accions que ens han penalitzat amb 2 errades que ens han permès que el Barça s'enfaliuenc anotés amb facilitat, però com deies, no hi ha temps per descansar. Dimecres tenim el debut d'Eurocup a casa, partit que l'hem de treure sí o sí, que amb la nostra gent, i diumenge intentar això, amb Leganés consolidar aquesta bona setmana que tenim per davant, amb 2 partits a casa i treure 2 victòries, que penso que l'equip s'ho mereix. Estan treballant molt bé les noies el dia a dia i crec que no hi ha res més que això, que sigui recompensada amb victòries, amb 2 victòries, per nosaltres aquesta setmana és important.